El Consell de Ministres ha aprovat avui la remissió al Congrés de la senda d'estabilitat amb els mateixos objectius de dèficit que ja presentà el passat juliol i que fou rebutjada per la Cambra. Això com a passa prèvia per la presentació del nou projecte de pressupostos que el Govern central té previst aprovar al gener. Així mateix, l'executiu ha aprovat destinar 2.000 milions d'euros en un pla per fomentar l'ocupació de les persones joves. Preveu baixar en 3 anys fins a 10 punts la taxa d'atur juvenil, que es troba en el 33%. Apostar por la formación y el empleo joven es apostar por la cohesión social, para que nuestros jóvenes valoren la democracia en la que viven, para que se sientan integrados en la sociedad, para que no tengan tentaciones de apostar por salidas fáciles, salidas que ofrecen algunos, salidas aparentemente fáciles a problemas que son muy complejos.